És un plaer donar-vos, en nom del Consorci de Pollentia, la benvinguda a la festa del centenari de l'inici de les excavacions arqueològiques en aquesta ciutat romana. Amb aquesta volem rememorar els 100 anys d'excavacions i de les persones i institucions que han fet possible que Pollentia sigui avui un dels jaciments més importants de les Balears. Em permetran que d'entre totes les persones destaqui els arqueòlegs i arqueòlogues que amb el seu esforç han anat descobrint les restes de la ciutat. Ells i elles són els veritables protagonistes d'aquests 100 anys. Un dia com avui, enmig d'aquestes pedres mil·lenàries que ens esvolten en aquest teatre, enmig de tanta història que ens ha precedit, em sent emocionada, orgullosa i elevada, més responsable que mai. Estimar Pollentia, investigar-la, sentir el seu batec tot l'any, perquè l'arqueologia ens ajuda a entendre la vida dels nostres avantpassats i segurament entendre com hem arribat fins aquí. La dotació del Centre d'Interpretació de Pollentia, amb el suport del Consell de Mallorca, és una de les apostes en aquesta legislatura. I a curt termini, aquest estiu, a la novetat que hem fet d'excavar els 2 mesos d'estiu ampliant amb un mes. Com a batllessa i com a presidenta del Consorci, aquest és un dels principals objectius, apostar per Pollentia, perquè tingui el valor que se mereix. Avui és un dia per donar les gràcies a tots vosaltres, a aquestes persones anònimes que heu estat vinculades amb Pollentia. Formeu part de la història d'aquest jaciment. El reconeixement des del Consorci de Pollentia i l'agraïment per la vostra tasca.